¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa? 2:15 del migdia, esteu escoltant RAC1, som la segona hora i tenim notícies sobre les sirenes d'Amposta. Adela Figueres, bon dia. Tenim respostes des d'Amposta. Doncs sí, en Josep Gutiérrez diu la sirena és de la cambra arrossera. La sirena sona a les 9, a la 1, a les 3 i a les 7 de la tarda. Són les hores d'entrada i de sortida. Doncs aclarida aquesta qüestió és el moment d'endinsar-nos en el Santa Santorum del ciberespai amb en Jair Domínguez. Veiem què passa aquesta setmana a Forocoches. Posem-nos molt seriosos per parlar de Forocoches. Home, sobretot, sempre ens hi posem, Molt, perquè el d'avui és seriós de veritat, Perquè així ho indica, Sí. Ja sabem que Forocoches... Tema serio? Tema serio. Molt bé. Quan posen tema serio, és tema serio. Mira, diu així. ¿Cómo puedo pasar marihuana por la frontera a Andorra? Tema serio, entre parèntesis, està molt bé, Després dona algunes explicacions, aquest tio. Diu, en enero, unos amigos y yo tenemos pensado irnos a hacer snow y a pasar unos días en Andorra. Sí. Y para echarnos unas risas viendo alguna película o haciendo el capullo, habíamos pensado llevar sobre medio kilo de hierba. Carai! Això és molt, no? Perquè tenint en compte que és herba, això ha de pesar bastant, no? Home, aviam, jo he estat molta quantitat. calculant així per dalt, mig quilo de marihuana són uns 1.000 porros. O sigui... Doncs sí que riuran, sí, al cinema. Per un cap de setmana ja... Crec que condeix. No sé, a veure, no sé quants... Diu unos amigos, potser són 500 amics. Podria ser, llavors toca 2 per cap, que no estan en un cap de setmana. No, encara farien curt. Bé, el que fa aquest noi és preguntar ¿cómo lo hago para llevarlo? I la primera resposta és terriblement contundent, Diu... En el ojete. Però sí que és veritat que hi ha molts traficants que es posen boles d'aquelles amb la droga. Passa que mig quilo de marihuana o, a veure, jo et dic una cosa, o... No, que no trafiqueu amb droga, crec que no cal dir-ho. No, evidentment que no estem aquí fent apologia del tràfic de droga ni tan sols del consum, no, però ja que ens hi posem, donem la nostra opinió. Sí, a veure... No. Si t'has de posar un mig quilo de marihuana pel recte, que estigui ben embolicada. Ben embolicada, perquè ocupa més o menys com una maleta Samsonite gran. O sigui, si et pot entrar això per darrere, potser que, aprofitis aquesta habilitat per triomfar en algun circo o alguna cosa, no? El hombre que se mete maletes por el culo. Sí. Ai, m'agrada. Un altre senyor... Poses les maletes i elles va seient i van desapareixent. Sí. A ver si cierra. Más abierto que la boca del metrofondo. Sí, efectivament. Un altre senyor proposa una variant, és més o menys el mateix, però diu... Métetela por el culo en botecitos de cristal y luego nos cuentas tu experiencia con el recto desgarrado. Quina mala baba que hi ha. Està demanant ajuda i només li dieu que bajanades. Però està demanant ajuda i fent apologia de les drogues. Per tant, em sembla molt bé que el responguin de manera crua aquests amics de Forocoches. Un altre deu haver provat perquè la resposta és ponte una peluca. Que es veu que amb això ja et deixen entrar a Andorra, Si vas amb peluca no... És que de fet pots fer la perruca amb marihuana, no? Sí senyor, un afro ha de ser, però, amb mig quilo. El cabell una mica verd, però vaja, potser cola, Hi ha coses més rares s'han vist que la mare del Miguel Bosé amb el cabell blau. Que us vaig con el pelo verde, què passa? Fins a la 5ª o 6ª resposta, algú no ha caigut en què està dient una quantitat desorbitada de marihuana, no? I entra ja un senyor molt esparverat i diu medio kilo, dice el subnormal. com molt espantat de la bestiesa que és això, no? Hi ha un altre... entra i diu un saludo a la Guàrdia Civil i a Susana Griso. Ah, mira. Que segurament ja ho estan preparant la cobertura informativa d'aquest cas. Un reportatge. Un reportatge d'un noi que entra mig quilo d'allà. O la Glòria Serra, també. També podria ser. Aquells reportatges d'investigació que no són gens alarmistes. Estamos a punto de entrar. Home, jo l'altre dia vaig veure un reportatge alarmista sobre una fleca. Vaig estar a punt de saltar per la finestra. Van a destruir la economia d'Espanya. És veritat, és aquell flequer de València que ven el pa a 20 cèntims. Bueno, no sé si anava... Eren croissants barats. I crec que això, a la llarga, destruïa la zona euro. I tot va començar per unes barres de pa que estaven a 20 cèntims. A 20 cèntims, i tot això destruïa l'economia mundial. Bueno, sortia en Bernanke, també indignat. I un altre senyor dona una altra solució a aquest home per creuar la frontera andorrana amb marihuana. Diu, va a nevar, puedes empezar a esquiar desde España y entre los bosques y tal te introduces en Andorra. Claro, molt bé. Passa que fa pujada.
Sí, has d'agafar molt embranzida esquí de abans fons, o tenir molt de fons. És molt sobretot. molt, Un altre senyor dona una solució que a mi m'ha encantat. És la meva preferida. Diu, haz una ensaimada de marihuana y di que vienes de Mallorca. Que està molt ben pensat, eh? I a més a la tapa ho posa, ensaimada de marihuana. Sí, ensaimada de marihuana de Mallorca. No amagues res, eh? Le he traído esto de Mallorca a mis tíos i ja està, deixant passar que els guàrdies civils, home, els gendarmes, ho fa molt bé. Un altre noi entra i diu, medio kilito mindujis, jeje, a vivir la vida, chaval, eso lo metéis en una bolsa del Mercadona y vais en plan deportistas y pasáis. Ah, sí? Jo m'ho crec, eh? Si vas fer en plan deportista amb una bossa al Mercadona, deixa'm passar on vulgui. No sé si la meva bossa al Mercadona és en plan deportista, no ho sabia, però m'agrada bastant, eh? Està bé. La imatge és bonica en si. Atenció, que aquí ja ens posem seriosos perquè entra ja una persona que en sap, eh? Diu, yo te dejaré entrar lo que quieras. Cuando llegues a la frontera, pregunta por mí, el sargento Sánchez, y me dices, soy el de Forocoches, el que lleva medio kilo de marihuana. Però escolta'm, ja ho té solucionat, això? Ja té la persona de contacte i tot? Ho té arregladíssim, i per si us havia quedat algun dubte de que estàvem a Forocoches, Home, no hi ha cap referència a cap mare, eh? Però, no, de moment no. Però m'ha agradat molt la resposta final. Ja no hi ha hagut valor d'escriure res més després d'un senyor que ha dit: ¿Tú sabes lo que es medio kilo de yenca? Mensaje enviado desde el ojete del padre Apeles. Sí, és que són un món a part, per això ens agrada tant visitar-los cada divendres. Forocoches, gràcies a en Jair Domínguez. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?